Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Ahir vam estar tot el matí, no només jo, sinó també la inspecció, les psicòlogues de l'EAP i també del SEM, d'acord? Per a fer atenció a l'alumnat, a tot l'alumnat. Al final se van fer intervencions a tot l'alumnat que ahir estava al centre i també donar eines al professorat. Avui ho continuarem fent, evidentment, bueno, és el que toca aquesta setmana, però l'ajuda no s'acabarà ni avui ni demà, sinó bueno, serà un curs complex, segurament, per tota la comunitat educativa, no només de Camarles, sinó també teníem alumnes, al final a Camarles només n'hi havia un d'escolaritzat, la resta no estava a Camarles.